Nom: Aleix Massot. Edat: 18 anys. Sexe: masculí. Grup sanguini: A positiu. Bones! Benvinguts al meu autorretrat. Vaig néixer l'any dels Jocs Olímpics de Barcelona, el 1992. Deu ser per això que roman dins meu una mena d'esperit esportiu. A més de l'esport, el meu món l'envoltava el cinema. Des de ben petit anava contínuament al cine, no només en cites amb dones velles, sinó per propi gust. Fins llavors, només havia estat un hobby per mi. Però un bon dia em vaig aixecar i vaig dir... Vull fer cine! Fer cine és la meva passió, de veritat. I per això, entrar a l'escac seria un somni fet realitat.